Hola, què tal? Són ara mateix les 9 del matí. Tornem a encetar un dia més, una setmana més, el magazín informatiu L'Ebre al dia. Avui que és dilluns, 26 de febrer. Han passat 57 dies des que es va iniciar l'any i en queden 308 per a que finalitzi. Pel que fa al temps, no s'ha notat massa el canvi de temps que havia previst per al cap de setmana, tret, això sí, d'alguna ratxa de vent, sense massa importància, i quatre gotes mal comptades en alguns punts. Per a les properes hores, principalment tindrem sol i temperatures suaus. Ara mateix ja tenim 13 graus a Tortosa, a Amposta i també a Gandesa hi ha 12 graus, mentre que a Móra d'Ebre també tenen 13 graus. Pel que fa al santoral, entre altres, avui els sants que se celebren són Sant Conó, Sant Diodor, Sant Faustinià, Santa Felipa, Sant Fortunat, Santa Gontilda, Santa Matilde, Santa Milgita, Santa Paula Montal, Sant Porfiri i Sant Alexandre d'Alexandria. Un home que va néixer cap a l'any 250. Va ser de caràcter dolç, afable, ple de caritat envers els pobres. Va tenir una especial significació en la història de l'Església per haver estat el primer a descobrir i condemnar l'heretgia arriana, l'heretgia d'Arri, i haver iniciat la campanya contra aquesta heretgia que tant va preocupar l'Església durant aquell segle. Cal destacar també d'este patriarca que va convocar un sínode que va definir la consubstancialitat del verb en el pare, doctrina que va triomfar al primer concili de Nicea l'any 325. Segons tots els indicis, Alexandre d'Alexandria va morir l'any 326, probablement un 26 de febrer. Pel que fa al Dia Mundial, avui se celebra el Dia Mundial del Festuc, un aliment amb molt bones propietats per a la salut. Es tracta d'un fruit sec que ajuda a regular els nivells de colesterol, a mantenir una bona pressió arterial i a controlar el pes en una dieta sana i equilibrada. Conté proteïnes i vegetals, fòsfor, magnesi i potassi. Són també una bona font per a les vitamines B6, que contribueixen a reduir el cansament i la fatiga, i també conté vitamines K, E i B1. L'arbre del festuc és un dels arbres més antics del món. És originari de l'Àsia Menor i també de l'Àsia Occidental, on els arbres creixien de forma silvestre a les regions altes del desert. A Turquia s'han trobat restes de festucs de fa més de 9.000 anys. Era un aliment utilitzat pels mariners i pels exploradors i també diuen que en temps de la reina de Saba va ser restringit només a la reialesa. A la Xina se coneixen amb el nom de la Nou Feliç i a l'Iran de la Nou dels Somriures. I pel que fa a les efemèrides, un 26 de febrer de l'any 1815, Napoleó Bonaparte, que s'havia vist obligat a abdicar, se refugiava a l'illa d'Elba i es disposava a recuperar el poder a França. L'any 1909, l'imperi austrohongarès s'annexionava oficialment la província de Bòsnia i Herzegovina, després d'arribar a un acord amb l'imperi otomà. També un 26 de febrer de l'any 1948 se constituïa a Espanya el Consejo del Reino, un òrgan creat per la llei de successió a la jefatura de l'Estat durant la dictadura franquista. Un 26 de febrer del 1976, els últims soldats espanyols abandonen el Sàhara Occidental, finalitzant així gairebé un segle de presència espanyola en territori africà. L'any 1998, l'exdirector general de la Guàrdia Civil, Luis Roldán, era condemnat a 28 anys de presó per malversació de fons, estafa i frau fiscal. I finalment, també destacarem avui que un 26 de febrer, però de l'any 2001, els membres de la Unió Europea signaven el Tractat de Niça, que reformava l'estructura institucional per afrontar justament l'ampliació de la Unió Europea. I fet ja un repàs a les efemèrides d'este dilluns, comencem l'Ebre al dia. Venim d'un cap de setmana on ha estat atapeït d'activitats, bàsicament de caire social, cultural i també festiu,
i afrontem una setmana que també comença molta força amb diverses convocatòries que ara els anirem explicant. El primer que fem, com sempre, però, és connectar amb Delta.cat. Allí està la nostra companya, Leonor Bertomeu. Bon dia, bona setmana. Què és el que avui teniu pensat dur a terme, preparar a Delta.cat? Hola, Josep, bon dia. Avui, pel que fa a l'actualitat, nosaltres parlarem de Deltebre, que ha aconseguit reduir de manera dràstica el número d'habitatges ocupats a la població, que ha passat d'un total de 49 l'any 2018 a 11 actualment. Estos resultats són fruit d'un seguiment continu de les ocupacions que han anat a càrrec d'una brigada especialitzada de la policia local de Deltebre. Esta brigada policial se va crear l'any 2018 per fer front al gran nombre d'habitatges ocupats que hi havia a la població en aquell moment i en els darrers 5 anys s'han pogut efectuar un total de 38 desocupacions. Este és un dels temes que centrarà avui l'actualitat a Delta.cat. Pel que fa a la programació d'avui, el recapte a partir de les 10 del matí, dia Anna Mar, avui parlarà de Gastromar. Ja sabeu que l'Ampolla prepara aquest esdeveniment al voltant de la cuina per al 3 i el 5 de març. I avui, Diana Mar, en parlarà amb Rosina Montero, que és la cap de promoció turística de l'Ajuntament de l'Ampolla. Parlaran de tot el que s'està preparant per este Gastromar l'Ampolla. Després també parlarà d'esports. Avui amb l'entrenador del Camarles, l'equip que està imparable al grup 6è de la segona catalana, on és actualment el líder. Això al recapte a partir de les 10 del matí, com sabem també a través de Canal T24. I a l'Aldia Terres de l'Ebre, avui el nostre convidat serà el diputat de Junts per Catalunya, Josep Maria Cruzet, que la setmana passada, com saben, va interpel·lar la ministra de Transició Ecològica, Teresa Ribera, sobre el Delta de l'Ebre. Avui podrem parlar amb ell a l'Aldia Terres de l'Ebre, com sempre, a partir de la 1 del migdia, a les emissores municipals. Molt pendents a partir de la 1 en aquest programa de les emissores municipals i també al llarg de tota la jornada a la programació que ens ofereix Delta.cat. Leonor, moltes gràcies. Fins demà. Fins demà. Adéu, bon dia. I per saber també què és el que s'està preparant ara mateix a la redacció de Canal Terres de l'Ebre, connectem amb el nostre company Andreu Prunera, cap d'informatius. Andreu, bon dia. Molt bon dia, Josep. Pocs minuts de les 9 i estem cobrint, gravant rodes de premsa, no? Sí, n'hi ha moltíssimes avui i és que l'actualitat ve molt cargada, Josep. Per exemple, en tindrem una més tard, a les 11, on es ratifica la querella contra Enresa pel risc catastròfic dels embassaments. Ho convoquen diferents plataformes per demanar que arribin aquests sediments al Delta de l'Ebre i, en aquest cas, posen una querella també a Endesa per la gestió que han tingut els embassaments d'aigües amunt durant els últims mesos. D'altra banda, Esquerra Republicana també ha convocat una roda de premsa on es tramitaran esmenes i una llei per tirar endavant el projecte de llei de memòria democràtica amb l'objectiu també de retirar el monument franquista del riu Ebre en un període de temps bastant escurçat. El Poble Vell de Corbera d'Ebre, continuant amb temes de memòria democràtica, l'associació Poble Vell ha fet aquest cap de setmana l'últim en la gestió d'aquest actiu patrimonial de primer ordre a casa nostra, si seguim en memòria democràtica. També destaquem aquest cas de frau en les pràctiques de l'Institut de l'Ebre, ho desvetllava el diari Ara, este cap de setmana. Altres temes, també a Amposta hi haurà una prèvia al ple que tindrà lloc tot just avui, també es presentarà el Fòrum Jove i hi ha hagut també una trobada d'entitats d'amics del camí de Sant Jaume. Aquest cap de setmana també hem tingut Carnaval a Roquetes, la festa de l'arròs i la carxofa d'Amposta i en esports s'ha presentat l'equip Ebre Cycling de ciclisme i la rapitenca Josep 1-5 al camp de la Grama i és que donaran molta guerra, no baixaran els braços perquè, bueno, encara hi ha possibilitats. 1-5, correcte, Andreu, però et puc dir que hagués pogut ser més, Com a mínim, un 1-8 no hagués escandalitzat, bueno, sí que hagués escandalitzat, però no hagués sorprès a ningú en vista del que es va veure al camp de la Gramenet. En fi, moltíssimes gràcies, ens parlem demà, Andreu. Fins demà. Nosaltres ara continuem fent un seguiment de les notícies que destaquen hores d'ara diferents mitjans de comunicació. Ja saben que el nostre home per en això és Dani Camacho. Bon dia. Bon dia, Josep.
Alguns dels arguments que ara citava Andreu els veiem ja a l'Ebre Digital. Sí, exacte. És un dels titulars d'esta roda de premsa que oferirà Esquerra més tard. Ja els ha avançat alguns mitjans. Per exemple, aquí a l'ebredigital.cat podem llegir que Esquerra vol retirar el monument franquista de l'Ebre com a màxim un any després de l'entrada en vigor de la Llei Catalana de Memòria Democràtica. És a dir, Esquerra Republicana vol fer-ho en el termini d'un any a partir de l'entrada en vigor de la Llei Catalana de Memòria i que es facin tots els tràmits i tasques necessàries per culminar la retirada del monument franquista. Ho explicaran més tard des d'Esquerra Republicana de la Federació de l'Ebre. També, com diem, l'Institut de l'Ebre està sent investigat per presumptes contractes irregulars i explotació laboral a alumnes, segons ha explicat este cap de setmana el diari Ara. I també destaquem altres titulars, com per exemple l'Estadi Corbera d'Ebre, que demanarà al Comebé que gestione provisionalment el poble vell mentre estudia una solució definitiva. Imaginaradio.cat destaquen que el CAT s'ha reunit en destacats sectors nacionals d'aigua a Tarragona i també èxit rotund en la presentació del llibre Terres de l'Ebre, Reserva de la Biosfera, el gran atlès de les Terres de l'Ebre. I també en plana cultural, més de 2.000 xiquets i xiquetes d'Amposta disfruten del teatre l'Escola Badevolo de la Xarxa. Pel que fa al Setmanari l'Ebre, destaca en esta entrevista amb el delegat del govern, Albert Salvador, i a més de titular, diu que jo crec que tots esperem un nou hospital entre 10 i 15 anys vista. Uns titulars que han donat molt a parlar a través de les xarxes socials, com veurem després. També este titular, Salut soluciona el dèficit d'atenció mèdica al municipi de Masdenverge. Ja recordaran que hi havia diverses queixes en este municipi per les poques hores d'atenció mèdica. Doncs bé, ara Salut ja ha posat fil a l'agulla i ha solucionat este dèficit d'atenció mèdica. Anem al quiosc, comencem per La Vanguardia. Sánchez se disposa a deixar a Nàpes per tallar amb el cas Koldo. Diu que l'executiva federal del PSOE podria adoptar avui mesures si l'exministre José Luis Ábalos no renuncia a l'acte de diputat. I la fotografia espera la inauguració del Mobile World Congress de Barcelona. El govern central impulsarà un model de llenguatge d'intel·ligència artificial en les llengües oficials d'Espanya. El periòdico, per la seva banda, titula amb una enquesta, diu que el PP se quedaria ara a les portes de la majoria absoluta. El Partit Popular creix a costa de Vox i del PSOE, mentre que Sumar experimenta un retrocés. El líder conservador supera Sánchez com a preferit per a la Moncloa, però tots dos suspenen. I la fotografia també és per a que arrenca la fira del Mobile World Congress amb el rei i Sánchez, que van inaugurar ahir la fira al MNAC. El diari Ara, per la seva banda, també Barcelona, capital de la intel·ligència artificial. La cita tecnològica global obre avui portes la fira i s'esperen 95.000 assistents. El diari Tarragona titula Escó i Vandellós treballen ja en el seu futur després de les nuclears. Els tres reactors tancaran entre el 2030 i el 2032 i se perdran uns 3.000 llocs. Diu que tots dos preparen projectes per diversificar el seu teixit productiu i generar més recursos. I acabem amb el diari El País, amb una entrevista a Nadia Calviño, ja presidenta del Banc Europeu d'Inversions, diu que han de reforçar la indústria europea de defensa. Diu que l'exvicepresidenta busca donar suport als objectius de la Unió Europea des del seu lloc. Molt bé, una flamant, nova presidenta del Banc Europeu d'Inversions. Dani Camacho, moltes gràcies. En parlem després al repàs a xarxes. Molt bé, fins ara. Nosaltres el que fem ara és començar ja amb les notícies d'aquí de casa nostra, del territori. Algunes les acabem de veure en este repàs de premsa. La primera d'avui diu que l'Ajuntament de Corbera d'Ebre demanarà al Consorci del Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre, el COMEBE, que mantingui obert el poble vell, mentre que s'estudia i es busca un nou model de gestió per a aquest conjunt patrimonial. De fet, integrar l'espai al Consorci és una de les opcions que es posaran damunt de la taula. Tampoc se descarta crear una nova entitat gestora o assumir-ho directament des de l'Ajuntament, tot i que és l'opció que menys convenç. L'Associació Poble Vell ha tancat l'església al públic, va ser este dissabte, en un dia trist. La presidenta de l'entitat, Anna Pedrola, ha acusat l'administració local de no oferir-lo suport econòmic ni acompanyament en els darrers anys, fet que se suma, ha dit, al deteriorament de les persones i l'esforç fet pel voluntariat. La veritat és que cada dia falta gent que faci una passa endavant. Ara, doncs a nosaltres ens sap molt greu el comunicat que han tret. Creiem que ha sigut massa fort, carregant contra nosaltres, carregant contra la Generalitat,
i ens sap molt greu per les persones que estan treballant. Són uns llocs de treball que de moment se perden i vull dir, en altres, de cara a això, ens sap molt mal. Molt trist. Vull dir, avui estem de dol des de fa molts mesos, però avui és definitivament el dia en què l'Associació del Poble Vell de Corbera d'Ebre ja deixa de fer la seva funció d'ens gestor d'aquest espai i ja no tenim aquí les persones treballadores ni ningú que pugui vetllar per la continuïtat de visitants en aquest espai. Per tant, si este cap de setmana ha anat a Corbera, s'han trobat això, que ja estava el poble i l'església del Poble Vell estaven ja tancats. Verem quant de temps dura aquest tancament, esperem que el menys possible. Canviant de tema, l'Institut de l'Ebre seria investigat pel Departament d'Educació per presumptes contractes irregulars d'explotació laboral d'estudiants i frau a la Seguretat Social, segons que ha informat el diari Ara. Segons este rotatiu, la passada tardor, dos persones van decidir presentar una denúncia a Inspecció de Treball, a la Bústia Ètica de la Generalitat i a l'Oficina Antifrau, que els ha conferit la categoria de testimonis protegits. Amb tot i això, un d'ells, Sergio Tur, actualment de baixa temporal, arran de les pressions rebudes i que ha estat professor i coordinador d'informàtica del centre, ha accedit a parlar amb el rotatiu i del seu relat es desprèn que les males praxis s'anaven cometent des de feia 15 anys. Educació ha posat fil a l'agulla, tan bon punt ha estat coneixedor de la denúncia, pel que sembla, l'Institut signava contractes amb empreses del territori per a realitzar pràctiques professionals, però no se'ls assignava tutor. De fet, eren els estudiants amb més veterania els que acabaven assumint aquesta funció. A més, els alumnes no trepitjaven en cap moment les instal·lacions de l'empresa, sinó que treballaven per al mateix institut. Si bé cobraven el sou a final de mes per part de l'empresa, esta passava una factura al centre sota l'epígraf de manteniment. D'esta manera, recuperava els diners del salari, també hi ha alumnes, alguns d'ells menors, que van entrar a treballar per a l'institut sense haver signat cap conveni i, per tant, no disposarien de la cobertura de les assegurances de responsabilitat civil ni tampoc d'accidents. La central nuclear d'Ascó ha notificat este dissabte a voltant de les 9 de la nit al Consell de Seguretat Nuclear una aturada automàtica no programada de la unitat 2 del sistema de protecció del reactor. Segons ha informat l'Associació Nuclear Ascó Vandellòs 2, ANAP, en un comunicat, els sistemes de seguretat han actuat com estava previst i la planta es troba estable. L'aturada es va produir per un senyal de nivell d'aigua molt baix al generador de vapor B i la incidència no ha tingut cap impacte en la seguretat de la instal·lació ni tampoc de les persones ni del medi ambient, segons la pròpia ANAP. Més temes, la Federació Catalana de l'Associació dels Amics del Camí de Sant Jaume s'han reunit este cap de setmana a l'Oficina de Turisme d'Amposta per tal de formalitzar l'acord de federar a 10 associacions locals del Camí de Sant Jaume d'arreu de Catalunya. Actualment, la federació comptava amb només 5 entitats de les 22 que hi ha a tot el país. Des de l'Associació del Camí de Sant Jaume de les Terres de l'Ebre, valoren molt positivament aquesta iniciativa, ja que pensen que marcarà un abans i un després en donar a conèixer el tram que hi ha a les Terres de l'Ebre, molts de cops oblidat. A més, l'acte també ha servit per a treballar el calendari anual de sortides d'aquest any 2024. Fem un parell d'assemblees a l'any i este cop és important perquè entrarem a la federació avui aquí a Amposta 10 associacions de les 22 que hi ha a Catalunya, entrem 10 a la federació. Pensem que la Unió fa la força, pensem que la federació és una entitat jurídica que ens donarà força per a parlar de cara a les administracions en tot el que nosaltres reivindiquem, que són 13 camins catalans, una taula de treball i tota una sèrie de millores per a visualitzar i donar a conèixer els camins de Sant Jaume de les nostres terres. I ens quedem a Amposta perquè l'arròs i la carxofa han estat els protagonistes d'aquest cap de setmana a la capital del Montsià. En el marc de les jornades gastronòmiques de l'arròs i la carxofa, este diumenge, la zona del pavelló 1 d'octubre ha acollit la 27a edició de la tradicional festa de l'arròs i la carxofa. Prop d'un miler de persones han pogut degustar els diferents plats que els restauradors ampostins han elaborat al voltant d'estos dos productes. Com a novetat, enguany, la compra dels tíquets s'ha pogut fer de manera telemàtica, online, fet que s'ha valorat molt positivament des de l'organització i ha permès també evitar les aglomeracions ocasionades
a les cues. Durant la mateixa jornada també ha coincidit per primera vegada la trobada de caravanes que, juntament amb els estands que han participat a la festivitat dels comerços d'arreu del territori, han fet que la participació hagi estat tot un èxit. L'arribada de la quantitat de gent que va vindre, no?, va col·lapsar el que és la venda de tíquets. Aquest any s'ha demostrat que el fet de posar a disposició de la gent un tíquet per mig d'internet, el tíquet del tast popular, ha sigut un èxit, perquè s'han venut més de 400 tíquets de manera anticipada. Això ha fet que tota la gent que hagi anat arribant a la venda de tíquets presencials ho hagi fet d'una forma molt fluida. I després el fet també de traslladar aquí fora el tast dels restaurants en un sistema també diferent de compra, perquè venen directament els restaurants el tíquet del seu producte, jo crec que s'ha demostrat un èxit. A part, fer coincidir la festa de l'arròs i la carxofa en esta trobada d'autocaravanes també ha sigut un èxit, no només per a la festa de la carxofa, sinó per a la ciutat. Però portem més de 200 i pico caravanes que estan aquí i que han participat de diferents activitats que s'han fet durant tot el cap de setmana, des de gent que ha participat en activitats de fora, com sigui el concert que vam fer, gent que avui vindrà al teatre, gent que va vindre, gent que ha anat a fer la ruta dels platerets, una ruta guiada, bueno, han fet ells. Al final aquí és quasi com un mini poble, no? Perquè és, clar, estem parlant que al voltant de 500 persones aquí, només en aquesta àrea, i que marxaran entre avui i demà, molts ja marxen cap als seus llocs. Però sí, molt contents de tota l'organització i agraïts també a la gent que porta aquests foros que hi ha d'autocaravanistes, que són els que al final mouen i que fan que vinguin aquí. I de l'àmbit social, però també esportiu, avui hem d'explicar-los que l'Hotel Corona de Tortosa ha acollit la presentació del projecte Ebre Cycling CC, un projecte engrescador i pioner al territori que neix amb l'objectiu de teixir una comunitat ciclista aquí a les Terres de l'Ebre. Ebre Cycling uneix l'esport, la cultura, la gastronomia i la identitat ebrenca, a més de ser també inclusiu, adaptat a tots els nivells. A la presentació es van donar a conèixer més detalls del projecte, tant en l'origen com els objectius del mallot que els acompanyarà este 2024, així com el calendari d'esdeveniments que duran a terme per les quatre comarques. El calendari, justament, compta amb 6 trobades, consistents en una sortida i un esmorzar de germanor. La primera trobada serà el 4 de maig. Ebre Cycling ha recordat que es tracta d'una comunitat oberta a tothom per tal de promoure aquest esport en un territori perfecte per practicar-lo, com són les Terres de l'Ebre. La iniciativa Ebre Cycling és un projecte que pretén impulsar el ciclisme a Terres de l'Ebre a través d'una comunitat ciclista pròpia del territori i que, a més, fusionem diferents conceptes com el territori, la cultura i la gastronomia. Avui presentem el mallot 2024, i també un calendari d'esdeveniments on tothom podrà participar i seran sortides per tot el territori de Terres de l'Ebre, a més de tindre un caràcter totalment inclusiu per tots els nivells. Des del mes de maig fins al mes d'octubre es faran trobades ciclistes de caire social, però també hi haurà diferents ritmes, és a dir, podrà anar des d'una persona que ja té un cert nivell en ciclisme i va un pèl més lent, fins persones que ja estan en un nivell, en un estat físic molt més alt i, per tant, volen tindre aquest punt més competitiu. Temps ja per al repàs de xarxes. Dani Camacho, abans ens deies que l'entrevista del delegat del govern del Setmanari l'Ebre ha deixat cua, no? Sí, exacte. S'ha parlat de diverses coses durant aquest cap de setmana a través de Twitter, però destaquem aquestes notícies. Parlem de l'entrevista a Albert Salvador. Doncs bé, la plataforma pel nou hospital ha dit això. Diu, el nou hospital, el 2006, era imprescindible. Diu que el 2024 ja parlen del període d'aquí a 10 o 15 anys. Diu la plataforma que, com dia la cançó, ha pres d'antics comedians, no en sabíem res, teníem 15 anys. Avui, com cantava Raimon, no, jo dic no, diu gent de les Terres de l'Ebre, diguem no, respecte a aquest calendari que proposa o que pensa el delegat del govern a les Terres de l'Ebre.
Bé, més coses que s'han comentat a través de Twitter este cap de setmana és el tancament de l'església o de tot el poble vell de Corbera d'Ebre. Diu lo Marjalo, diu Corbera d'Ebre és un clar exemple de la barbàrie de la Guerra Civil a casa nostra. Diu que si no volem oblidar tot allò que va passar, hem de cuidar la memòria històrica i que hem de cuidar el poble vell. Diu que totes i tots tenien familiars i o coneguts que van patir aquell infern. No els oblidem, fent referència a aquest tancament, com diem. I bé, abans d'acabar, parlem també d'un reportatge que va fer ahir a TV3 parlant de com els governs de tant de les Illes Balears, el País Valencià i d'Aragó, com volen reduir tant la llengua catalana com la cultura catalana. I doncs bé, va tocar poblacions molt properes a les Terres de l'Ebre, com per exemple este cas de Massalió, on dos xiquetes han d'agafar l'autobús cada dia per anar a un institut, per tant és un canvi ja de primària a l'institut, i a l'institut no poden fer català, per tant tot ho han de fer en castellà, i aquí diuen que a l'Aragó el català no és oficial, tot i ser la llengua pròpia. Diu que els adolescents de Massalió l'ESO els ha canviat la vida, han de deixar l'escola del poble i també deixar d'estudiar català, ja que només hi ha un extraescolar de 2 hores i com que ells agafen l'autobús, és impossible quedar-se 2 hores més per la tarda a estudiar català, per tant, tot ho han de fer en castellà. I també han hi hagut reaccions, com per exemple de Pere Ferrer, diu que queda clar quin és l'objectiu de PP i Vox, l'aniquilació de la llengua i la cultura catalana dels països catalans. Diu que des dels ajuntaments de Catalunya cal reforçar més que mai amb actes, accions i col·laboracions els lligams dels països catalans i entitats. A Salió i tants de pobles, de la Franja, de Faió, de Mequinens, en fi, uns quants que parlen com nosaltres, però que no poden, a partir d'ara, no podran estudiar-ho als seus centres escolars, ni a l'escola ni a l'institut. Exacte. Dani Camacho, moltes gràcies. Gràcies, fins demà. Fins demà. Nosaltres ara fem una aturada publicitària. En tornar avui parlarem de literatura, parlarem d'un llibre. Avui parlarem amb l'escriptora Isabel Jordà. Temps per a l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre, tal com ja els havíem dit. Avui volem parlar-los de literatura, concretament volem parlar d'un llibre que ens porta cap a la Ribera Nord, però un llibre que també va mereixer, en aquest cas, el premi, haver guanyat la 35a edició del Premi de Narrativa Vila d'Ascó, que, per cert, és un dels premis de narrativa, si no el que més important d'aquí, de les nostres terres. Avui estem parlant d'esta novel·la, que acaba ja de sortir a les llibreries, La rondalla del Malpàs, que és obra de la nostra convidada, d'Isabel Jordà. Aquí donem la benvinguda. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Gràcies a vosaltres per haver-me invitat al vostre espai. Tot un plaer, Isabel. Dir-los que Isabel Jordà Cabassés és nascuda a Ascó l'any 57. Ella és catedràtica d'anglès, ara ja jubilada. Jubilada. Ha decidit dedicar tota la seva vida professional a l'ensenyament de la llengua anglesa, primer a l'Escola Diocesana de Navàs i després a l'Institut de l'Ebre, aquí a Tortosa. A més, és també llicenciada en Geografia i Història per a la Universitat Rovira i Virgili. I, com dèiem, acaba de guanyar, o va guanyar l'any passat, el 35è Premi de Narrativa Vila d'Ascó amb esta rondalla del Malpàs. Isabel, abans que res, és la seva primera incursió en el món literari i podem dir que ho fa per la porta gran. Ho fa guanyant el Premi de Narrativa Vila d'Ascó, que, com dèiem, per a mi és un dels més importants de les nostres terres. Suposo que contenta, no? Contentíssima. Ha estat una experiència extraordinàriament satisfactòria. Mm-hmm. Pel que deies abans de la importància del premi en si mateix, per altra banda, perquè com a filla del poble, doncs em sento molt orgullosa i molt feliç d'haver-lo pogut guanyar. Ja sap vostè que la dita és que nadie es profeta, però en aquest cas no es compleix la dita, per sort. Afortunadament. Per sort. Què va sentir el dia que en l'acte de lliurament, no?, criden el seu nom i d'alguna manera venen a reconèixer un treball que vostè em dia que ja feia temps que tenia escrit? Mm-hmm. Doncs el dia que em van donar el premi, una emoció tremenda.
Fins i tot em va afectar a la parla quan havia de fer el discurs, però molt bé, molt il·lusionada, molt contenta, i vaig veure que la gent del poble també els va agradar molt que una persona veïna d'ells, amics d'ells, guanyés el premi. D'entrada li vaig dir una cosa. D'entrada comencem a llegir esta novel·la i d'entrada m'ho sorprèn que està narrada en un estil molt directe, però a més amb la parla pròpia d'Ascó, amb la parla pròpia de la Ribera d'Ebre, les terminacions verbals, els articles... És a dir, és un llibre, si m'ho permet dir, del terreno. Sí, sí, totalment. Jo diria que és un llibre que podríem dir que és de les nostres terres, de les terres de l'Ebre, sí. I, efectivament, els personatges que són del poble, tots han de parlar en la nostra parla. Sí, sí. Què l'ha impulsat a fer aquest exercici? Bé, com totes les rondalles, l'objectiu primordial és entretenir. I el que volia era entretenir el lector. I també deixar una mica de constància de la nostra història. I per què se decideix a utilitzar, en aquest cas, la nostra variant dialectal? Oh, perquè és la nostra. És la que ens representa. No podia fer-los parlar en un català estàndard. Havia de ser el nostre per identificar-nos i el territori havia de quedar clar. Fins i tot quan el personatge se'n va a Barcelona, continua parlant amb la seva parla. Vostè ho comenta així, que té molta lògica el que està dient. A més, suposo que també els personatges guanyen en credibilitat. Sí. Però vostè també sap que no ha sigut l'habitual fins fa poc. Ara sí que hi ha una corrent d'escriptors i escriptores que utilitzen aquest recurs. Sí, tradicionalment tothom havia de parlar a l'estàndard. Fins i tot ens ha afectat a nosaltres, als parlants. Però trobo que quan escrius un personatge l'has de fer creïble, l'has de dotar de tot el que conforma el seu caràcter. La llengua, la seva manera de parlar, de fer, de tot. Al llarg de la trama de la novel·la, sobretot a la primera part, sobretot en aquesta primera part, se retraten els costums, les tradicions que es vivien a la vila d'Ascó, finals del XIX, estem parlant, finals del segle XIX, principis del segle XX. En certa manera, podem considerar que també és un treball, a banda d'una novel·la, també és un treball històric i antropològic, podem dir? A veure, històric jo no diria que sigui històric perquè és una ficció, però antropològic potser sí, perquè explica la manera del transcorre de la vida al poble, lligada a les estacions de l'any, a les collites, al que es fa en cada moment. I això crec que sí, és una mica antropològic, tampoc vol ser un estudi, però és un reflex del que jo he conegut de petit al poble. Però d'alguna manera s'expliquen algunes costums, algunes tradicions, lligades a aquest cicle segurament, lligades també molt al riu, evidentment. Molt. A les celebracions religioses, moltes vegades. Podem dir que ve a reflectir això, la vida a Ascó de finals del XIX, principis del XX, com era aquesta vida? Doncs jo l'he hagut d'imaginar a través del que sentia contar quan era petita. Sentia contar moltes anècdotes, històries, llegendes, a gent gran. Aquesta gent gran, a ells també els havien transmès de manera oral. I ells continuaven la cadena, perpetuaven la transmissió d'aquest art verbal, que és una rondalla, explicar llegendes. I era per què? Si d'alguna manera mos ve això, mos ve a retratar, li pregunto com era la vida, no? Doncs... El que vostè ha pogut saber... Sí, és la vida que les imatges que jo he escrit a llibres, allò que em transmetien a mi, les històries que sentia explicar. Quan sentia explicar que els llums eren de carburó i que s'alligaven les vetes de les espardenyes, m'estaven traslladant a un altre temps. Per tant, abans de l'exercici de sentar-se davant d'un foli en blanc, d'un ordinador, hi ha també un procés de recerca, sigui per via oral, no sé si també documental, o que vostè després ha anat investigant. Per tant, abans o durant, hi ha un procés també d'investigació. Sí, però és molt oral, del que anava sentint, però explicat per gent gran, de quan jo era petita, gent gran, que ells parlaven del que havien sentit a la gent gran, a la seva gent gran. Per tant, si anem enrere, anem a parar aquí. Al segle XIX. Sí, sí. Bé, ja sap vostè que, i més quan
L'estem presentant pràcticament en primícia. El llibre es pot trobar a les principals llibreries. Mm-hmm. Estem a la data que estem, bé Sant Jordi, en fi, jo aquí ho deixo. Li volia fer una pregunta. Parlar ja del protagonista, sense fer massa spoiler, mm-hmm. perquè si no... Toni de Lillo. És un xiquet, un xiquet orfe de mare, mm-hmm. viu en son pare. És un, diguem que el xiquet ha sortit una mica entremaliat, sí. una mica mogudet. Però això sí, té molt de giny, és una persona molt ingeniosa. Son pare el porta una mica de corcoll i també al mossèn, a mossèn Cilici, Cilici. Mm-hmm. que li fa sortir els pèls blancs. No el poden adreçar. Ho proven, però no el poden adreçar. El temperament d'ell és massa allerat i no el poden adreçar. Si ens hagués de descriure una mica el caràcter, no? Una mica el retrat psicològic d'este personatge, des de que és crio, perquè el trobem a la primera pàgina ja jugant, no? a patacons per l'església, fins al final de la novel·la, quin retrat ens faria del protagonista? Una mica complexa, perquè inicialment sabem que és un trapella, que ha crescut a la vora del riu, ha pescat, ha caçat, ha fallat nius, ha dormit a les soques dels auens, i d'entrada ja li agrada molt el joc, i tota mena de joc, apostes a tota mena, juguesques, i podria haver evolucionat, vés a saber, cap a un tipus de persona descontrolada, però va evolucionant i tot i que està sotmès a activitats no gaire lícites, perquè la persona que el contracta no té gaires escrúpols, diria que evoluciona cap a bé, és a dir, la part bona de la persona s'imposa i demostra que és una bona persona perquè al final doncs, prenen les seves decisions personals. Mm. Unes decisions, després ne parlarem, que li fan plantejar moltes coses. Eh? Mm-hmm. Uns actes que havia de fer que al final sí. li fan plantejar sí. moltes coses. Vostè utilitza diversos mecanismes per a mantenir l'atenció, no? per a l'atenció del lector. Mm-hmm. Humor. Hi ha capítols que són, és a dir, l'episodi del vin blanc de Vinebre o el de les gàrgoles, que tu passes rius, directament rius, però també moments crus, moments també de tensió, moments de tendresa, de passió, també n'hi ha algun. A l'hora d'escriure això, quin va ser el procés perquè vostè decidís intercalar ara un capítol més humorístic o un de més cru? És a dir, com va bastint tot això? Crec que és un procés natural. Tot i que jo diria que, no sé, a base de llegir autors que m'han inspirat, doncs m'agrada embolicar la troca i fer pensar, sorprendre al lector, que no ho vegi venir tot de cara, sinó anar-lo sorprenent. No mantenir la línia, una tònica de tot va bé, tot va bé. No, també a la vida hi ha moments molt, molt durs i molt tristos, com acabes de dir, i també s'han d'intercalar, formen part de la vida del personatge. Hi ha uns girs, no? Sí. Passes d'un capítol que estàs això, estàs rient, i al capítol següent doncs, hi ha una defunció, per exemple. Jo diria que potser, no sé, m'agrada, ja he dit, embolicar la troca i que passin moltes coses... I això potser m'ha condicionat la lectura. Era apassionada del Manuel de Pedrolo o també de l'Andrea Camilleri, de l'autor del comissari Montalbano. I tot això m'agrada que el fil argumental no sigui una cosa lineal, sinó que hi hagi de tot una mica. M'acaba de dir dos autors. Hi ha algun més que l'hagi influït a l'hora d'escriure la rondalla del Maupàs? Directa o indirectament, eh? Sí, bueno, diria que una colla. Quant a l'estima per les Terres de l'Ebre i pel riu, doncs el gran mestre, el Jesús Moncada. Mm-hmm. I quant a fantasia, quan has dit això de les gàrgoles, realment una rondalla, que es diu Rondalla del Malpàs, és una narració popular que combina elements de fantasia, de llegenda i de fets reals. I en aquesta obra estan tots els elements combinats. I la fantasia està quan s'explica l'origen de l'aparició
L'origen d'aquestes gàrgoles, que són magnífiques, són medievals, que estan damunt de l'absis de l'església parroquial. Unes gàrgoles que donaran molt de joc a la primera part, no? en anècdotes, en... bé, una mica dins de les entremaliadories de Toni de Lilo, que és el que... Bé, no fessem espòiler. A les primeres pàgines també hi ha un personatge, ja al principi ja surt un personatge aparentment, inicialment secundari, però que va guanyant pes dins de la novel·la, que és la Polina. Va guanyant pes fins que, bé, protagonitza una apassionada història, sí, no? Sí, el protagonista. Sí. Qui és esta xiqueta? Una noia del poble. Qualsevol noia podria, que ho podem ser, no? Però l'he inventada. És una noia del poble, amb caràcter, decidida i atractiva, molt maca. Sí, sí. I quin paper juga dins del... És la seva parella, d'entrada. És la seva parella. Hasta aquí podem dir. Hasta aquí podem dir. I vostè ho comentava antes, no? La importància també dels cicles dins del món de l'agricultura, les costums, les celebracions, però el riu Ebre. Sí. Quina és la importància que com a protagonista, d'alguna manera, com a fil conductor de la trama, té el riu? És molt important. És un altre dels personatges importants de l'obra, perquè se'n parla molt, ja he dit que el personatge hi fa la vida, els llagoters, el comerç que hi havia pel riu, els llagoters que baixaven de Mequinensa, Mequinensa ho pujaven o baixaven, d'aquí de Tortosa. El riu com a lloc de vida, com a medi de la gent d'Ascó, on la gent anava a rentar els estius després de veremar, anaven a rentar les eines, que deien. El riu és un dels personatges importants. Les dones a rentar la roba, també. Sí, també, també. Hi ha un moment en què este protagonista del qual estem parlant, en Toni, trenca en la seva vida al poble i ha de marxar o decideix marxar a Barcelona, i aquí comença una altra història. Per què fa este canvi al final? Doncs perquè, ja hem dit abans que és un trapella de petit, però de gran és un noi audaç, és un noi valent, i aquestes característiques personals criden l'atenció d'un aristòcrata sense escrúpols de Barcelona i li proposa que el serveixi, li proposa que treballi amb ell. I a partir d'aquí la seva vida doncs canvia. Però hi ha un moment en què veu que el que està fent possiblement no sigui massa... Li crea els seus dubtes. Quan el fa actuar per damunt de la seva consciència, això li crea dubtes. Encara que faci algunes coses, li crea dubtes, se ho replanteja i pren les seves decisions com a adult. I quan treballa per damunt de la seva consciència per al compte Fluvià, això porta unes conseqüències. Sí, sí, sí. De fet, si mires el títol, Rondalla del Malpàs, això del Malpàs té un significat doble. Explica. El primer significat seria el de l'accident geogràfic que és distintiu d'Ascó, que és un cingle que hi ha al costat de la capelleta del Carme. És un cingle de color argilós, vertical, que cau directament damunt de les aigües del riu. I aquesta seria la part física, no? Però l'altre, el segon significat, seria el fer un mal pas a la vida. És a dir, les conseqüències que es poden derivar de fer un mal pas. Pot ser la desaparició i fins i tot la mort. No ho hem dit, el llibre està publicat per Cossetània, una edició, penso que magnífica, està molt ben editat, pel que fa dintre de la col·lecció, no? Però també pel paper, el tipus de lletra, en fi, està molt ben editat. I una de les característiques de Cossetània i també d'altres editorials és que a la portada la il·lustració ens dona una mica de pistes d'algú dels continguts. I aquí, senyora Jordà, veig que hi ha una campana. Per què hi ha una campana? Pot fer referència a una llegenda que hi ha dintre el llibre, que parla de les antigues campanes que hi havia a Ascó, abans de la guerra, perquè tinc entès que durant la guerra les van fondre totes per a fer armament. Però les que hi havia, que tenen nom propi, tenien una tonalitat especial. Deien, els hi atribuïen especialment a una, a la Ventadora. Què és esta?
Podria ser. La ventadora. És la ventadora. Li atribuïen uns efectes psicoacústics sobre l'estat emocional de les persones. I això el poble es comentava. Sí. Precisament, jo ho vaig sentir comentar. Puc dir aquí o no? Sí. Doncs un dia estàvem parlant, Carmelo de la farmàcia, Carmel Viernes. Sí, i la meva mare, que eren parents. I parlaven d'això, de les campanes, quan vaig arribar, i m'ho van explicar, que sí, que ells ho havien experimentat, de petits ho havien experimentat, perquè ells eren d'abans de la guerra, ho havien experimentat, aquest efecte, que quan tocaven a tristor, a mort, diu que la gent realment s'afectava, i a l'inrevés, quan tocaven a festes majors o això, el repic d'aquestes campanes era espectacular. A més, la ventadora tenia també unes condicions especials, no?, d'aliatge en plata. Això em van contar, la llegenda que hi havia, i n'estaven convençuts, em van contar que és que s'havia fet aquesta campana amb un aliatge, amb un alt percentatge de plata. I això li donava aquestes notes tan especials. De fet, té molt a dir també, entre altres episodis, entre altres capítols, n'hi ha un en què, justament a un enterro, el protagonista està fent de campaner i el mossèn puja i ho fa fora directament. Sí, perquè volia acompanyar el mort, volia acompanyar-lo. En el seu darrer viatge el volia acompanyar amb unes notes alegres. I se li va acudir fer-la sonar, li va donar molta vida, molt de vol a la campana, i la gent va acabar tothom aplaudint. Esta és la seva primera novel·la, ho hem dit al principi. A partir d'aquí, què? Perquè, clar, si en la primera novel·la guanyes el Premi Narrativa Vila d'Ascó, tens una acollida que em consta que està sent molt bona, i li puc garantir que quan lo llegis xales. Gràcies, moltes gràcies. A partir d'aquí, què? Jo segueixo escrivint. És el que li volia preguntar. Sí. Què està preparant ara? Tinc dues o tres coses en marxa i una bastant avançada. Creu també que una novel·la d'aquestes característiques, on, a banda de la trama principal i dels arguments i també dels moments de reflexió, vostè ara mos deia que es dona un mal pas a la vida, per tant, però a banda també tot allò que parlem de les costums, de les tradicions, del que es vivia al poble d'Ascó a principis del segle XX, per tots aquests elements pot ser una lectura indicada per als estudiants de secundària, per exemple? Jo diria que molt indicada. Vostè ha estat professora, per tant. Sí, jo diria que sí, perquè té tots els elements que poden captivar a un adolescent que està estudiant. El porta a altres mons que no ha viscut, però d'una manera divertida i interessant en conèixer altres mons més perillosos. Fins a quin punt el fet que vostè hagi estat professora de secundària durant tants anys ha influït a l'hora de narrar aquests episodis? Imagino que sí, que m'ha influït, clar. Fins a quin punt? No ho sé. També deu formar part del meu temperament, del meu caràcter, de buscar un entreteniment en una lectura que em proporcioni diversió i que m'ho passi bé. Que quan acabi el llibre digui, oh, que bé, m'ha agradat, m'ho he passat bé. Per tant, el primer és escriure per passar-te-ho bé. Sí, això és el primer. Jo ho he escrit perquè jo m'ho he passat molt bé escrivint-lo. Media que escrivint, abans d'entrar, media que escrivint, fins i tot vostè ha rigut, s'ha emocionat. Sí. No, hi ha hagut episodis que els he escrit rient, però rient allò de rient descontroladament, en situacions que me les imaginava, clar. Però també li diria això de professora perquè al final també es veu que hi ha una voluntat, una intencionalitat de transmetre certs missatges i un coneixement que, com vostè dia, pot ser ancestral a partir de la divulgació oral, no? Sí. És la transmissió oral. Si hagués de dir alguna característica d'aquesta obra, jo crec que diria que és l'oralitat. Està explicat, bàsicament, com jo ho sentia explicar. I què és el que, d'alguna manera, destapa el xip? En això anem acabant l'entrevista. Perquè diem, vostè el tenia al calaix durant bastant de temps, o va tindre al calaix, i en un moment determinat diu, bueno, vaig a presentar-lo.
què és el que provoca, no? Que vostè canvia d'actitud o canvia de pensament i digui, pues ara vaig a presentar la novel·la. Suposo que, no ho sé, jo quan aquesta obra la vaig anar planificant mentalment durant temps. Fins i tot va arribar al punt que abans de començar a reescriure ja tenia tot el fil argumental, sabia com començava, sabia tot el nus i sabia com acabava, fins que no em vaig decidir a escriure-la. Mm-hmm. Però, clar, com hem dit abans, treballava, tenia molta feina i això se va anar espaiant, no? Què va passar? Quan la vaig acabar, va quedar al calaix. I al cap de temps, amb amics així sopant i xerrant, ah, pues sí, pues una obra, pues me l'has de deixar llegir. Bueno, pues, i així va començar. Que la van començar a llegir, pues dona, hauries de fer alguna cosa amb aquesta obra, presenta-la. I així va ser. Per sort, així va ser, algú va convèncer a la senyora Isabel Jordà que tragués aquells folis del calaix, que el presentés, i mira per on va i guanyar el Premi Vila de Narrativa Vila d'Ascó amb aquesta obra. Amb una obra, la veritat és que t'ho passes molt bé, Rondalla del Malpàs, i que els recomanem moltíssim perquè enganxa, això, se ho passen bé, se ho passen malament, s'emocionen, en fi, una obra molt, molt, molt recomanable. Isabel Jordà, enhorabona pel premi i enhorabona sobretot per aquesta nova publicació i esperem que en vinguin moltes més. Moltíssimes gràcies. Veurem. Estarem pendents d'aquestes noves obres. Moltíssimes gràcies. I a tots vostès només en resta, com cada dia, agrair-los l'atenció que ens han dispensat i recordar-los que tornarem demà a la mateixa hora amb una nova entrevista aquí, a Canal Terres de l'Ebre.